Estimades famílies, aquests dies, a més de pastissos, a casa s'hi couen un grapat de coses. Sobretot, un gran aprenentatge sobre nosaltres mateixos, sobre la pròpia família. Mai com fins ara havíem tingut l'oportunitat forçosa, però al cap i a la fi oportunitat, d'interactuar tan intensament, de conèixer-nos tan bé amb les nostres virtuts i, òbviament, amb els nostres defectes. Conviure no sempre és fàcil i ara necessitem recursos per cuidar les relacions familiars. Per això, començo a partir d'ara una tanda de vídeos per ajudar a reforçar el benestar emocional de les famílies. Són un conjunt d'idees que us permetran sortir del confinament amb més bons vincles i amb més cohesió en el nucli familiar. Molts pares i mares esteu sobrepassats aquests dies amb el teletreball, amb les tasques escolars. Ho sé per les consultes que rebo i sé també que no sempre és fàcil mantenir la calma o l'humor. No us preocupeu, que ho esteu fent bé. Només amb el temps extra de dedicació als fills i amb la disminució de les presses, ells ja hi surten guanyant. I amb les idees que compartirem aquests dies, a més, sortireu reforçats de l'estada a casa, amb millors emocions i millors relacions. Trobareu 3 idees a la setmana, dilluns, dimecres i divendres, en català i també en castellà per persones d'altres països. I cada vídeo portarà, a més, la col·laboració de l'editora de Bindi Books, que recomanarà un llibre complement relacionat amb el tema del dia, llibres editorials molt diverses i que podreu trobar a les llibreries i biblioteques tan bon punt hi puguem accedir. Mentrestant, quedeu-vos amb el consell i amb la pràctica que us proposaré. Fins ben aviat!